L'Hospital de Mataró estrena nova unitat d'asma que combina els serveis de pneumologia, otorrinolaringologia i farmàcia. La nova unitat té com a objectiu atendre de manera integral els pacients i oferir-los la possibilitat de participar en estudis clínics. L'asma és una malaltia crònica de l'aparell respiratori. Els bronquis s'inflamen i el pas de l'aire s'obstrueix. Més de la meitat de persones que pateixen asma no tenen controlada la malaltia, fet que comporta un important nombre d'ingressos i visites a urgències. No només intervé el servei de pneumologia, sinó que comptem amb la col·laboració d'otorrinolaringologia també, farmàcia i altres serveis com pot ser al·lergologia o en el futur també ens agradaria incorporar la psiquiatria potser. El fet de tenir un maneig multidisciplinar que diferents serveis impliquin en el maneig de la malaltia, això afavoreix molt el pacient de cara a fer una integració de totes les comorbilitats o de tots els símptomes o complicacions externes que poden influir en el maneig de la patologia. En part afavoreix el diagnòstic, sobretot quan hi ha dubtes des de l'atenció primària, doncs es deriven. També hi ha derivacions des de l'al·lergologia o des de l'otorrinolaringologia, però no només afavoreix el diagnòstic, sinó també afavoreix el diagnòstic d'altres comorbilitats. Molts associen patologia nasal en forma de pòlips o patologia al·lèrgica. A banda dels tractaments tradicionals, com els antiinflamatoris i broncodilatadors, els nous fàrmacs biològics permeten que un gran nombre d'asmàtics greus amb mal control de la malaltia aconsegueixin fer una vida normal sense ofec ni aguditzacions. En els últims anys, afortunadament, en l'asma comptem amb el tractament biològic, que són fàrmacs dirigits a disminuir la inflamació, atacar aquelles dianes moleculars que afavoreixen tota la inflamació a nivell de la via respiratòria i també en ocasions a nivell de la via respiratòria superior, tema nasal, que també afavoreix en altres comorbilitats, i aquests fàrmacs realment, que es reserven als casos d'asma més greu, sí que han suposat una gran milloria a aquests pacients, un canvi radical de la qualitat de vida. I el fet de disposar d'aquesta unitat també afavoreix el poder triar millor quin és el tractament que més es pot beneficiar a cada pacient. Al Maresme, el Servei de Pneumologia de l'Hospital de Mataró visita cada any més de 200 pacients amb asma greu. Aquesta xifra cal sumar-li que durant el 2023 el servei d'urgència va atendre més de 400 aguditzacions asmàtiques.